La fantasia medieval és un dels subgèneres més populars a la ficció, novel·les, pel·lícules, videojocs i, fins i tot, música. Suposo que si ens agrada tant la fantasia medieval és per aquesta barreja tan peculiar. Hi ha alguna cosa captivant en el fet de barrejar la simplicitat i l'exoticitat que s'espera d'un regrés a l'època medieval i en la infinitud de possibilitats que t'atorga la fantasia. Elfs, orcs, nans i altres races humanoides, mags i bruixots, senyors malignes i armes amb poders màgics. Tot això són elements habituals del gènere, però cal dir que, per molt llunyà i fantasiós que ho resulti tot, les històries que s'expliquen tenen molt de la nostra realitat. Hi ha moltes coses que resulten familiars. I una d'aquestes coses, al meu parer, són els rols de gènere. Quan crees un univers de fantasia medieval se't planteja una dicotomia. O bé et decantes per replicar societats patriarcals, ja que és el que s'associa amb allò medieval, o bé te'n vas més cap al terreny de la fantasia per a plantejar societats totalment equitatives, on el pes dels rols de gènere és tímid o pràcticament inexistent. Tanmateix, en ambdós casos, els homes de la fantasia medieval acostumen a complir el prototip d'heroi d'acció. Aquests homes es caracteritzen per la seva correctesa moral i perseverança, per no cedir mai a la por ni als dubtes, tampoc per mostrar cap altre sentiment que no sigui la ràbia davant les injustícies i la seva determinació per a lliurar el món d'aquestes. El seu compromís amb el bé és inqüestionable, viuen per servir la missió, són soldats modèlics. Amb patriarcat o no, això es deu a una visió profundament masculinitzada de la violència i la guerra, ja que els personatges femenins també s'encomanen d'aquesta pràctica. Penseu en la típica guerrera, de mal humor i poques paraules, letal amb les armes i totalment despietat en combat, que a aquestes altures ja és pràcticament un clixé. Escolta, que està molt bé això de representar dones a rols atípics, però si la teva única manera de representar l'empoderament femení i la fortalesa és a través d'emular la masculinitat... A aquestes altures, aquestes pràctiques són recurrents al subgènere, cosa que fa profundament irònica que el Senyor dels Anells, qui va donar el tret de sortida a la fantasia medieval tal com la coneixem, sigui probablement la subversió més important d'aquesta pràctica. Superficialment, el Senyor dels Anells, els personatges masculins són els típics herois d'acció. Tenim a un príncep promès a l'exili, a un elf amb més assassinats que línies de diàleg, a un nen que només pensa en la teca i en esbudellar orcs, a un mag amb prou poder per invocar una plaga bíblica si li sortís dels pebrots, però que decideix lliurar les batalles obrint-se pas a cops de bastó. Tots personatges durs, de poques paraules i destres amb les armes, llestos per a jugar-se la vida per tal de salvar el món del mal. Això, però, no és més que un arquetip, el seu plantejament. La veritat és que, un cop ben avançada la trama, la pel·lícula explora aquests arquetips i subverteix les expectatives. El primer poble que mostra la pel·lícula són els hobbits. Els hobbits són éssers senzills, poc ambiciosos i viuen en harmonia i comunitat a la comarca, que ens és mostrada com un lloc idíl·lic. I aquí sorgeix el primer conflicte de tota la saga, quan en Bilbo no vol desempallegar-se de l'anell. En Gandalf podria resoldre el conflicte amb la força. Què hi té fer un hobbit contra un mag tan poderós? En Gandalf, però, escull la paraula. I tot i la tensió, el conflicte és resolt amb ambdós amics compartint un moment de tendresa. Durant tota la saga, els hobbits seran amb diferència els éssers més afectuosos. Els veiem constantment junts i demostrant el seu afecte amb gestos i paraules, com ara aquella escena en què en Sam li diu a en Frodo que no pot deixar enrere la comarca i aquest l'encoratja acompanyant-lo amb la mà. En aquell comiat tan dolorós entre en Merry i en Pippin, o en com en Sam i en Frodo comparteixen el que sembla que seran els seus darrers moments. Els hobbits no tenen gens de por de mostrar els seus sentiments, i que resulti poc habitual que dos amics que han realitzat una missió tan feixuga i que han compartit tants moments i penúries es demostrin la seva estima, diu més de nosaltres i de com està de normalitzada aquesta forma tan restrictiva d'entendre les relacions humanes que de la pel·lícula. Tanmateix, tot això podria ser només un tret associat als hobbits. Aquests, molt sovint, són tractats de forma infantil, i les mostres d'estima i tendresa no estan tan penalitzades entre els infants. Però no és així. Els personatges d'aquesta història s'equivoquen, dubten, senten por, vulnerabilitat, cedeixen davant la temptació, ploren i es reconforten, pateixen, mostren afecte i tendresa. Res els atura de mostrar els seus sentiments, de ser humans. Una de les crítiques que més he sentit del Senyor dels Anells és que el seu repartiment està extremadament masculinitzat, i és cert. A les pel·lícules pràcticament només hi ha 3 personatges femenins amb diàlegs i no tenen gaire presència, però precisament això li dona un valor afegit. Com d'habitual és veure un home esfondrant-se emocionalment fruit de la pèrdua i la vulnerabilitat. Més encara en el cas d'una figura tan solemne com és un rei. A quants guerrers veiem confessar amb llàgrimes als ulls els seus errors? O a un pare plorant d'emoció després d'acomiadar-se eternament de la seva filla? Hi ha moltes escenes de les quals podria parlar, però a mi la que més em va colpir és la mort d'en Boromir. Aquesta és una de les més importants de la saga i defineix els arcs dels seus personatges, que es complementen entre ells.
L'Aragorn i en Boromir haurien de ser els personatges més estereotípicament masculins d'aquesta història. Dos guerrers humans, forts i letals en combat, amb una actitud assertiva i carismàtica, digna d'un líder. Però aquesta escena subverteix les nostres expectatives. Primer, una mica de context. Per una banda, l'Aragorn, un dels màxims protagonistes de la història, se'ns és presentat com un muntaner a l'exili que amaga la seva identitat. L'Aragorn defuig dels seus drets al tron dels homes perquè no es creu mereixedor d'aquest. Es veu com un hereu de la feblesa d'Isildur. Si lluita, és per dignitat, no per esperança. L'Aragorn es desentén del món dels homes, cosa que en Boromir li retreu durant tota la pel·lícula. La veritat és que en Boromir representa a la perfecció l'esperit dels homes a l'inici de la saga. Determinat a lluitar, sí, però per dignitat, no per esperança. En Boromir creu que la fi del món dels homes ja està decidida. Gondor es troba totalment sola davant les forces d'en Sauron i està liderada per un home indigne de la seva posició. La seva gent veu això i davant de la feblesa de son pare, en Boromir és vist pels seus com el veritable líder. I podem veure com és de feixuga aquesta càrrega per ell. Durant tota la pel·lícula el veiem desesperançat, frustrat i impotent, i fins i tot trist. Quan arriba a Rivendell, en Boromir menysprea la línia reial de Gondor, però una vegada coneix l'Aragorn, no deixa d'intentar convèncer-lo que torni com a rei dels homes, gairebé suplicant-li. L'anell s'acabarà aprofitant d'aquesta profunda melancolia que afligeix en Boromir, i és per això que comet els seus errors, per desesperació, no per cobdícia o maldat. No hi ha cap mal en el seu cor. És en Boromir qui ensenya als hobbits a defensar-se amb l'espasa, qui crida els seus noms quan s'aproxima el perill, i qui demana compassió per ells després que en Gandalf caigui combatent al Balrog. I quan en Boromir se sacrifica, no ho fa per l'empresa de l'anell, ho fa per intentar salvar en Merry i en Pippin, fet que eleva encara més el seu sacrifici. Mordor encara queda molt lluny. No és el típic sacrifici final. En Boromir està donant la seva vida pels seus amics en tan bon punt com aquests estan en perill. I, tot i així, al seu llit de mort, el primer que fa és confessar els seus pecats i pregar per perdó. Són uns darrers moments profundament tràgics. En Boromir està totalment convençut que el seu món serà destruït. Els sacrificis heroics són un dels clixés més importants associats a la masculinitat. L'horitzó vital de molts dels homes de la ficció és morir de forma orgullosa i honorable. Quantes vegades un sacrifici heroic acaba de forma tan tràgica com aquesta escena? En Boromir subverteix la masculinitat perquè demostra afecte de forma explícita als homes que l'envolten. És qui més vetlla pel benestar i seguretat dels membres de la germandat. Mostra vulnerabilitat, por i dependència sense vergonya. Defuig de la glòria, el poder i el lideratge i no té cap problema a romandre en segon pla. Quan l'Aragorn jura que no deixarà caure la ciutat blanca i a llur gent, no ho fa només per misericòrdia amb el seu company, per a donar-li esperança abans de morir, sinó perquè el coratge i honor d'en Boromir l'han demostrat que encara hi ha grandesa en la sang dels homes, que ha d'acceptar la seva responsabilitat i retornar com a rei. L'Aragorn subverteix la masculinitat perquè dubta de les seves capacitats i, sovint, avantposa l'amor a la responsabilitat. No té por de plorar i mostrar el seu dol davant la resta. Rebutja la suposada glòria que hi ha en una mort com la d'en Boromir. Demostra de forma explícita l'estima i el lligam que sent pel seu amic. El sacrifici d'en Boromir representa a la perfecció una de les lliçons del Senyor dels Anells. Com ja he dit, els personatges d'aquesta història no tenen cap mena d'inconvenients a l'hora de mostrar estima i tendresa amb aquells que els envolten, com no podria ser de cap altra manera. La lluita dels personatges és una lluita contra el mal en el seu màxim exponent. Com pots pretendre salvar el món del mal i tot allò que és dolent sense demostrar l'amor i l'afecte que li professes als teus? És per això que en Peter Jackson decidia acomiadar amb dos personatges amb aquest petó tan tendre, i també per això que la germandat de l'anell acaba amb un to d'esperança, perquè el sacrifici d'en Boromir és un recordatori per a tots els personatges de per què estan lluitant, no per a destruir el mal, sinó per a preservar el bé, aquell que encara hi roman a la Terra Mitjana. Una lliçó que ens tornarà a recordar en Sam amb el seu discurs al final de la segona pel·lícula. Això és com els grans relats, senyor Frodo. Les històries importants, farcides de perills i episodis foscos. A vegades no em volies saber el final perquè com podien tenir un final feliç? Com podia tornar a ser el que era abans al món després de contemplar tanta maldat? Victòria! La victòria és nostra! Però al capdavall és tan sols una cosa passatgera, aquesta ombra. Fins i tot les tenebres han de quedar enrere. I quan neix un nou dia, el sol llueix amb claror renovada. Aquestes eren les històries que ens arribaven a dins, les que deixaven empremta, encara que fossin massa petits per entendre per què. Però ara em fa l'efecte que ja ho entenc. Ara ho sé.
La gent d'aquests relats tenien ocasions a dojo per fer-se enrere i no ho feien. Continuaven endavant perquè tenien alguna cosa a què aferrar-se. I tu a què t'aferres, Sam? A la mica de bé que encara queda en aquest món. I val la pena lluitar per això. Com ja he dit abans, sovint la fantasia medieval és una via per exposar diversos temes i conflictes, però la natura no és un dels recurrents. En Tolkien, tanmateix, decidí fer d'aquesta un dels temes principals de les seves novel·les. Al seu relat sobre la pugna entre el bé i el mal, en Tolkien va reflectir-hi la seva estima per la natura, juntament amb les seves experiències a la Primera Guerra Mundial, un aspecte que en Peter Jackson i el seu equip van decidir adaptar. A les pel·lícules hi ha una clara dicotomia entre la natura i la destrucció que causen les forces del mal. La natura és un clar símbol del bé i tot el que s'associa a aquest, i aquest simbolisme és present al llarg de tota la saga. Els hobbits de la comarca, segurament el poble més pacífic i cofoi de la Terra Mitjana, viuen totalment en harmonia amb la terra que els envolta, a interminables prats verds on excaven les seves cases. Els elfs, per altra banda, són representats com la virtut i viuen en ciutats ben endinsades a la natura, amb una arquitectura que integra els edificis amb els elements del terreny, a diferència dels humans, que edifiquen les seves ciutats, fortaleses i monuments amb la idea de sobreposar-se a la natura. Tot i així, els humans també s'encomanen d'aquest simbolisme. Només cal veure Rohan, envoltada de grans estepes verdes. Hi ha qui diria que, fins i tot, els colors dels Rohirrim, aquells verds i marrons, remeten a la idea de la terra i les plantes. I fins i tot a Minas Tirith, una ciutat construïda pràcticament del tot de pedra, el símbol de la ciutat i de l'esperança de Gondor és un arbre. La natura, el senyor dels anells, és el bé, és l'esperança, és l'harmonia i la pau entre totes les races. La natura és el món pel qual els personatges lluiten, allò que volen salvar de la destrucció. Però el Senyor dels Anells és una història maniqueista, així que si la natura és el bé, hi ha d'haver una contrapart. En Patrick Curry, un dels estudiosos més reconeguts de l'obra i el pensament d'en Tolkien, defineix aquesta contrapart com la natura abstracta i manca de vida feta, no descoberta, per la indústria tecnocientífica. En Patrick Curry explica que aquesta es fonamenta en el poder, en el control dels recursos i de les persones, una relació que té molt de sentit. Per exemple, en Saruman destrueix la natura d'Isengard per tal d'alimentar la seva indústria de guerra. De fet, transforma les entranyes d'Isengard en literalment fàbriques militars. Aquesta relació resulta encara més evident quan ens fixem que a Mordor no hi ha cap mena de vegetació. És una terra estèril i rocosa, on ni tan sols hi arriba la llum del sol. També en el fet que els orcs, els habitants de Mordor, són els éssers més corromputs i immorals de la Terra Mitjana, i actuen com una força destructora que arrasa tota la natura al seu pas. Com calia esperar, aquesta relació de simbolisme té també una paleta de colors, amb els verds, marrons i ocres que associem amb la natura per a representar escenes reconfortants, i amb el negre, els grisos, blaus freds i el vermell per a representar el contrari, colors molt habituals a una indústria. I més enllà de la colorimetria, la direcció de les pel·lícules també tracta aquesta temàtica. En Peter Jackson fa servir grans plans generals amb molta freqüència. Normalment, els grans plans generals es fan servir per a situar el context d'una escena, però a la saga adquireixen un altre significat. Per una banda, els grans plans generals mostren els personatges minúsculs davant d'un món que s'estén fins a l'horitzó, cosa que li dona a la missió dels personatges aquesta dimensió tan colossal. Però a banda, relaciona els personatges amb la natura i el món que els envolta, ja que la seva lluita no necessita ambicions polítiques. La batalla per la Terra Mitjana és una batalla per la supervivència del món tal com els protagonistes el coneixen, i aquests plans s'encarreguen de recordar-nos-ho. Mentre que per a representar el mal, en Peter Jackson acostuma a fer servir plans contrapicats. Els plans contrapicats representen empoderament i autoritat, i són utilitzats tant en personatges com en llocs. També amb la corrupció de l'anell. Quan un personatge es veu temptat per l'anell, és molt habitual que la càmera el situï en un contrapicat per a representar aquesta mena d'empoderament que hom sent quan l'anell el crida.
Els plans holandesos també són freqüents per a representar el mal i, a banda d'una marca personal del director, a Peter Jackson li agraden molt aquests plans, representa una lliçó molt interessant. El bé és el món tal com és, per això, en part, aquest ús tan freqüent dels grans plans generals. En Sauron i les seves forces són el mal, un mal apocalíptic que pretén destruir el món tal com és, i una forma intel·ligent de representar-ho és amb aquests holandesos, que canvien l'angulació de la càmera i que fan aquesta sensació tan desconcertant, com si el món estigués tort, sacsejat, tal com pretenen fer les forces del mal. A banda de relacions d'equivalència, la natura representa també el viatge i la lluita dels protagonistes. La pel·lícula comença a la comarca i, a mesura que la història avança, la natura minva gradualment fins a desaparèixer completament a Mordor, juntament amb la innocència dels personatges, ja que, des de la perspectiva dels hobbits, l'empresa de l'anell és també un viatge sobre el pas a l'adultesa. La natura és la vida idíl·lica i cofoia que els hobbits tenen a la comarca. Mordor i els seus paisatges estèrils i rocosos són la confrontació amb la guerra i la duresa del món. Un altre dels aspectes més característics de la natura al Senyor dels Anells és que és viva, de vegades de forma literal. Hi ha una broma sobre que en Tolkien dedicarà una pàgina sencera a descriure un puto matoll, però té una mica de veritat. Tal com en Tolkien ho tracta, la natura és un personatge més. La Terra Mitjana és viva. Aquesta, almenys, és la impressió que fa, ja que la natura no roman com un element passiu, i participa, i té veu i vot. En Barbrat, un dels Ents, ens explica que els arbres tenen consciència i sentiments. De fet, els arbres són el principal representant de la natura al Senyor dels Anells, i en Tolkien els hi professa una profunda reverència, així que té sentit que l'obra lamenti tant la seva pèrdua. Ell mateix explica en una entrevista la seva profunda estima per la natura, i, sobretot, pels arbres. A les dues torres, aquestes criatures es veuen amenaçades per les forces d'en Saruman, que de mica en mica destrueixen els seus ecosistemes, però rebutgen prendre part en la lluita contra ell. En mateix Barbrat ho torna a explicar. No estic a favor de ningú, perquè ningú no està a favor meu, orc menut. Ningú no es preocupa dels boscos avui dia. No és casualitat que el retorn d'en Sauron i la Guerra de l'Anell es donin en una època en què ningú es preocupa dels boscos. Els Ents reneguen de participar en la lluita contra el mal perquè cap dels pobles lliures de la Terra Mitjana ha mogut un dit per ells. Al final, però, els Ents acaben reculant i destrueixen en Saruman i la seva indústria. Per a en Tolkien, la natura és una entitat colossal, gairebé divina. Això sembla voler dir quan la personifica a través dels Ents. I per a en Tolkien, tot i que la natura pugui semblar manyagada, arribat el dia, s'alçarà contra qui l'amenaci. La natura, però, no és un element atema. Pot estar de la nostra banda si en tenim cura. Ens proporciona aliments, matèries primeres, refugi i, fins i tot, oci. Però també pot ser fatal. Pot produir veritables calamitats si provoquem la seva ira. Per en Frodo. Pot semblar, i molts així ho pensen, que el conflicte del Senyor dels Anells és superficial, gairebé immadur, ja que és totalment maniqueista. És a dir, planteja un bàndol totalment bo i virtuós enfrontat a un altre totalment malvat i irredimible. En contraposició, altres obres de la fantasia medieval, com ara la saga Cançó de Gel i Foc, de George R.R. Martin, atorguen un altre tipus de moralitat al seu món i personatges. En aquesta darrera, conceptes com el bé i el mal no són absoluts, queden a judici dels personatges, que són un fruit del seu món i circumstàncies personals. Sense dubte, aquesta visió és molt interessant, però no cal desmerèixer el relat del Senyor dels Anells. Sí, el plantejament de l'obra és totalment maniqueista, però això no vol dir que sigui superficial o desencertat. Per al Senyor dels Anells, el mal i el bé no només existeixen, sinó que són elements totalment reconeixibles. Tothom s'hi pot posar d'acord. I jo pregunto, no passa el mateix al nostre món? No hem consensuat que hi ha coses desitjables per al nostre món i d'altres que cal rebutjar? I no podríem considerar com un assoliment haver-nos posat d'acord en que hi ha coses que cal tenir al nostre horitzó i d'altres que cal rebutjar incondicionalment? En Tolkien retrata el mal com una força destructiva que consumeix vides i recursos de forma irrefrenable per tal de controlar-ho tot i a tothom. I com si no retrataria el mal algú que va lluitar als camps de batalla de la Primera Guerra Mundial. Només algú que va ser testimoni de com de salvatge i destructiva pot arribar a ser l'acció humana retrataria el mal d'aquesta manera. S'equivoca el Senyor dels Anells quan li dona aquesta consideració a la guerra? No estem tots d'acord en això? Tampoc cal dir, però, que el Senyor dels Anells és una obra pacifista. No,
Hi ha coses per les quals cal lluitar. El mateix Tolkien ho explica als llibres a través del personatge d'en Faramir. No hi ha glòria a la guerra, ni tan sols quan sembla justa. Les seves conseqüències són terribles per al cos i esperit humà, i en Peter Jackson i el seu equip van entendre això a la perfecció quan van decidir donar-nos aquell final. No tothom ho sap, però les novel·les no finalitzen de la mateixa manera. Als llibres, els hobbits retornen a una comarca arrasada que han de recuperar. Un final segurament inspirat quan en Tolkien comprova que la rereguarda també havia patit els efectes de la guerra. A les pel·lícules, però, els 4 hobbits retornen a la comarca i tot continua igual. I alhora, tot és diferent. Ells ja no són els mateixos. La guerra els ha canviat. Tot i que aquest final no sigui el que en Tolkien pensava per a la saga, trobo que reflecteix a la perfecció el seu pensament i lliçons. Com ja he dit abans, en Tolkien lluità a la Primera Guerra Mundial i, com molts joves de la seva època, fou testimoni directe de la mort, la fam, el fred, la destrucció, la pèrdua d'amics i companys i, en definitiva, de tots els efectes que una guerra tan devastadora pot causar-li a l'ésser humà. Molts d'aquests joves van tornar mutilats, desfigurats o totalment traumatitzats pel que van presenciar. En Frodo és això, un d'aquests joves als quals la guerra li ha tret quelcom. Des del primer moment se'ns mostra com estan derrelats els hobbits a la seva llar. Ens podem fer una idea de com de profuns i severs deuen ser els traumes d'en Frodo per a sentir que la comarca ja no és el seu lloc, per haver de voltar pel món, orfe de llar. Perquè la guerra, tot i justa, només amaga pèrdua i patiment, i aquells herois que alguns s'afanyen tant a recordar són també víctimes d'un món tantes vegades cruel i despietat. Una lliçó que és de tot, excepte superficial.